vam desenvolupar a la xarxa Cretec i presentar allà és l'aplicació mòbil que es diu Dr. Nabat, que està publicat a Google Play i també funciona com un web app, així disponible en iPhone i Android i tablet i PC. I és una aplicació senzilla, però que fa servir la intel·ligència artificial. Amb una foto de fulla d'un cultiu, detecta què és la malaltia o la plaga que té i es dona aquesta identificació de plaga i després com fer el tractament. Vam capturar més de 25.000 imatges en aquest projecte i entre diferents països. El projecte era enfocat en la zona que dèiem MENA, o sigui, el Mediterrani i el nord d'Àfrica. En col·laboració amb gent d'Egipte, de Tunísia i de Dubai, i també Espanya, clarament, no? I vam capturar 25.000 imatges amb una aplicació que vam fer servir al Open Data Kit, que és un sistema de captura d'imatges i emmagatzematge d'imatges. Després vam fer un altre software per baixar i organitzar totes aquestes dades i després, en un processament de núvol, crear un model d'intel·ligència artificial que detecta diferents plagues i malalties en cogombre, tomàquet i pebrot, que són els cultius més comuns d'hivernacles d'aquesta zona. L'aplicació originalment es deia Dr. X Nabat, ara està a Google Play com a Dr. Nabat, és obert i gratuït per tot el món, té suport en anglès, francès, antigament castellà i català i també àrab. Pots també accedir a través de la pàgina web d'ICPA, als col·laboradors de Dubai, buscant Dr. Nabat ICPA, que és on podies fer servir el mateix model i aplicació a través d'una interfàcia web. Això funciona amb iPhone, amb tablet i amb PC de sobretaula. Tu, per fer servir l'app, fas una foto a nivell de fulla del cultiu, que sigui cogombre, tomàquet o pebrot, una foto de fulla i et dirà què és la malaltia que té, amb un percentatge de confiança i després et dirà la confiança de l'identificació, com confirmar què és la malaltia mirant d'altres parts del cultiu i també com tractar o com prevenir aquesta malaltia a la resta dels cultius que tens. Nosaltres hem fet molta divulgació en aquests països on hem desenvolupat l'app, parlant amb agricultors, vam anar al camp a presentar l'app i també gent de la universitat, fitopatòlegs i també gent que treballa al que són l'extensió de la universitat o govern de zones agrícoles d'aquesta àrea. Vam presentar l'app, vam preguntar com es podria millorar. Durant tots els 3 anys del projecte, ja l'app es va fer servir durant el projecte més de 1.000 persones. El que vam publicar i que era el concepte del projecte era construir el que dèiem nosaltres el framework. En aquest cas, el framework ho tenim totalment obert i disponible, però és un procés que podries replicar i aplicar en altres cultius en altres zones.